També ahir vam conèixer quines eren les mocions, o, perdó, les esmenes que havien presentat a la moció els grups d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. També se'n va presentar una altra o unes altres per part del grup dels comuns. A la nostra moció feien un exercici molt simple de reclamar subjectius derivats de la resolució 1 barra 11 del 9 de novembre del 2015. Uns objectius on hi ha un compromís clar per, en aquest enfrontament entre el Tribunal Constitucional i el Parlament de Catalunya, que la sobirania del Parlament de Catalunya sigui la que mani, expressió democràtica i no expressió eh, eh, repressiva. Hi ha únicament una opció per objectius polítics, és la significació de la moció. Però, per desgràcia, hem trobat esmenes, la conjunta o les conjuntes d'Esquerra Republicana i de Junts pel Cat, on s'elimina la reiteració d'objectius polítics que conté la resolució 1.11 de 9 de novembre del 2015. Volem també recordar una qüestió que per a aquest grup, la CUP la Constituent, és fonamental. El mateix redactat que conté la moció que discutirem aquesta setmana ja va ser aprovat pel Parlament de Catalunya en sessió de 7 d'abril del 2016. Per tant, si aquell contingut que per cert va ser aprovat evidentment pels vots de la CUP i de llavors Junts per Sí servia als partits polítics que formaven en aquell moment part de Junts per Sí, ens hauran d'explicar per què ara no els serveixen o per què ara els volen esmenar. Nosaltres no renunciarem a aquests objectius polítics si algú altre vol renunciar, que surti a explicar perquè no pot fer referència a aquest element tan clar que va ser la resolució 1 barra 11 de 9 de novembre del 2015. De la mateixa manera, s'esmena en una opció pel diàleg i les negociacions amb l'Estat. Així se'ns diu de l'esmena presentada també de manera conjunta per Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Davant d'això, nosaltres ja hem explicat moltes vegades. No ens neguem a negociar amb ningú i a parlar amb ningú però el que ens ha de dir Junts pel Cap i Esquerra Republicana és qui és l'altra part amb la que vol negociar i si hi ha algun element pel qual es pugui parlar de com es farà efectiu el dret democràtic a l'autodeterminació. Dia sí, dia també, setmana sí, setmana també, des del govern espanyol i des de d'altres expressions de l'aparell de l'estat espanyol se'ns nega no únicament a poder parlar d'això, sinó a l'efectivitat del dret democràtic a l'autodeterminació del poble de Catalunya. Per nosaltres, la discussió no està entre més competències i menys competències. La discussió no està entre allò que es pot negociar amb l'Estat o amb el govern espanyol per recuperar engrunes, sinó que la discussió la tenim en sobirania, en el que significa sobirania i en el que significa el camí, per tenir sobirania per part del poble de Catalunya. També hi ha un segon bloc d'esmenes que en aquell contingut en el qual des de la CUP que la Constituem demanaven d'una manera clara un pla per recuperar o fer efectives, en un cas fer efectives, les lleis eh, suspeses i per recuperar en 90 dies les lleis anul·lades, o menys ben dit, tenir un pla per iniciar la tramitació de proposicions de llei de les lleis anul·lades, trobem una esmena que ens diu, literalment, instar a treballar els mecanismes i instruments. I evidentment que nosaltres li diem a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana que el que volem és la efectivitat de les mateixes. No podem renunciar a les condicions de vida de la classe treballadora que han estat aprovades en aquest ple del Parlament. I que el que ells i elles ens plantegen a l'esmena, en aquest cas aquest segon bloc d'esmenes, és simplement un instar a treballar amb mecanismes i instruments que no significa que es facin efectives. I per tant no ens trobaran si no hi ha un compromís per fer efectives, que és el que deia el contingut literal de la nostra moció i no pas la significació que té les esmenes que han estat presentades tant per Just pel Cat com per Esquerra Republicana.